I la plaça de l'Ajuntament ha albergat este matí la fira que posava fi a la iniciativa de València Canvia pel Clima. Més de 50 organitzadors han aportat solucions per a fer front al canvi climàtic. Projectes d'innovació social, bioconstrucció, economia ambiental o transició energètica han signat una cloenda que mira cap al futur. Els responsables ens han explicat els objectius d'esta fira. Descarbonitzar l'energia, divulgar les possibilitats de fer-se 100% renovable, de fer-se autoconsum, fins a totes les adaptacions que precisa la ciutat i la ciutadania per afrontar tots els nous esdeveniments, el nou escenari que ens porta el canvi climàtic. Cuanto al observatori, és un espai d'educació ambiental on se treballa per concienciar i educar a tota la ciutadania respecte del canvi climàtic.